Doncs comencem aquesta xerrada i primer de tot anirem a Roma. A Roma hi ha una església que a mi m'agrada molt, que és l'església de Sant Climent. Aquí teniu alguna foto, que la podeu veure. Veieu? O sigui, és una església que, si us fixeu, aquí en el mig, aquí us mirat des de dalt, hi ha com un coro, i en aquest coro hi ha diferents ambons. Avui en dia, a la majoria de les esglésies, l'ambó és el lloc on llegim la paraula de Déu. A les esglésies normalment només hi ha un ambó, a la nostra església només hi ha un, però per exemple, si anem a Montserrat, veurem que hi ha un ambó en el qual es llegeix només l'Evangeli i un ambó en el qual es llegeixen les altres lectures. Doncs en aquesta església trobem diversos ambons. Aquí, si veieu aquí a l'esquerra, hi ha un que és molt alt, que és des que llegeix l'Evangeli, veieu que sota hi ha com un cercle així de color negre, que això simbolitza el sepulcre, o sigui, el sepulcre que està obert i ara el ressuscitat parla des de dalt. Però jo us volia parlar d'un ambó, veieu, a la banda dreta hi ha dos ambons, un que mira cap a la gent, però hi ha un ambó una mica curiós perquè mira com d'esquenes a la gent. És com si digués, ara vaig a fer una lectura i em poso així. Home, si estem aquí, doncs, que és aquest d'aquí, veieu, aquest ambó. Des d'aquest ambó es llegeix l'Antic Testament. I fixeu-vos que és un ambó que és teològic, perquè és un ambó que apunta cap a on apunta aquest ambó. Si us fixeu, en l'absis d'aquesta església hi ha un mosaic molt maco, que està Jesús a la creu i que es converteix la creu com arbre de la vida. Veieu que sota de la creu surten així, com un floriment amb molta vida. I fixeu-vos, què passa? Aquest ambó què diu? Que l'Antic Testament, l'Antic Testament apunta cap a on? Cap a Jesús. I nosaltres, quan llegim l'Antic Testament, com ho fem? Les nostres paraules van a l'absis, van a Jesucrist, i des de Jesucrist nosaltres interpretem l'Antic Testament. Per tant, és un ambó que podríem dir que és un ambó teològic. Aquí em sembla que tinc alguna. Mira, aquí veieu, aquesta és una imatge com si estiguéssim a sobre de l'ambó de l'Antic Testament, veieu que apunta cap a l'absis, cap on està Jesucrist, i des d'allà ens rebota. Per això avui, un dels títols que volia posar aquesta xerrada era la lectura cristològica de l'Antic Testament. I la pregunta és, però és lícita aquesta lectura? És una lectura que l'hem forçada nosaltres, els cristians, perquè clar, que som cristians, o és la lectura potser més connatural de l'Antic Testament? Això és el que veurem avui. I ja veureu que des d'aquesta hermenèutica podem interpretar els textos que podríem dir que són una mica més difícils de l'Antic Testament. I mireu, qui s'inventa aquesta hermenèutica, aquesta interpretació de l'Antic Testament cristològica? Doncs, el que ho fa és Jesucrist. Jesucrist és el mateix el que inicia i legitima aquesta lectura de l'Antic Testament. Per exemple, i tenim molts fragments, doncs els deixebles d'Emaús. Els deixebles d'Emaús, quan van parlant amb Jesús pel camí, abans d'arribar cap a Emaús. Diu, Jesús, a l'Evangeli de Joan, tenim dos textos molt interessants, que diu això. Vosaltres, ja està parlant amb els fariseus i els jueus que té al davant, investigueu les Escriptures, perquè us penseu que gràcies a elles obtindreu vida eterna. Doncs les Escriptures també donen testimoni de mi. Aquí Jesucrist parla de que les Escriptures, en aquell moment l'Escriptura només era l'Antic Testament, no existia encara el Nou Testament. Què més? Després, en un altre text de Joan, el mateix capítol, el 5, diu, el que us acusa és Moisès, en qui teniu posada vosaltres l'esperança, perquè si creguéssiu en Moisès, en creuríeu en mi, ja que ell va escriure de mi. Però si no feu cas als seus escrits, com podeu creure en la seva paraula? Per tant, Jesucrist està parlant que l'Antic Testament parla d'ell. En un lloc que es veu això d'una manera com molt més clara, com deia abans, és en els deixebles d'Emaús. Jesús ressuscita, està allà amb els deixebles d'Emaús, i els hi va comentant, I què els hi diu? Diu, llavors, començant pels llibres de Moisès i continuant per tots els profetes, es va explicar tots els passatges de l'Escriptura que es referien amb ell. Per tant, a Emaús Jesús està fent aquesta interpretació cristològica. Per tant, l'Antic Testament parla de mi, es dirigeix cap a mi.
I trobaríem molts més, us dic algun més, no? Doncs, per exemple, Jesús quan va a Natzaret i llegeix el text del profeta Isaías, que diu, avui aquesta escriptura s'acompleix, per tant, sobre ell s'acompleix això d'aquí. O, per exemple, no? Quan Felip va trobar Natanael i li diu, hem trobat aquell de qui va escriure Moisès en els llibres de la llei i també els profetes. És Jesús, fill de Josep de Natzaret. Potser aquests són textos que no són molt coneguts, però veieu que m'han sortit molts, encara hi ha més. I què més? Per exemple, si mirem Sant Pau també, doncs, en el... Aquí està el de Maús, doncs Sant Pau, no, això seria aquí, Sant Pau ens diu que en Déu, en el Fill de Déu, Jesucrist, Déu ens ha donat com el sí definitiu. A totes les promeses que Déu havia fet, en Jesucrist han arribat al seu sí, al seu compliment. I per això, diu Sant Pau, nosaltres diem amén, no? Reconeixem que ha passat això d'aquí, no? I per tant, doncs, ho creiem. Això, vaig dient textos perquè veieu que és una cosa que surt molt al Nou Testament, però que potser no som tan conscients. Si agafeu l'Evangeli de Mateu, doncs, sobretot en els evangelis de la infància, destaca molt que amb la vida de Jesús s'està complint el que havien anunciat els profetes. Aquí teniu alguns, diu la verge concebrà i tindrà un fill i li posarà el nom d'Emanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. I aquí està citant el profeta Isaías capítol 7. O diu, a Betlem de Judà, així ho ha escrit el profeta, i tu, Betlem, terra de Judà, no ets de cap manera la més petita de les principals vides de Judà, perquè de tu sortirà un príncep que pasturarà Israel, el teu poble. I aquí està citant doncs, el profeta Miquees, o d'altres. D'Egipte he cridat el meu fill. Per tant, a l'Evangeli de Mateu, quan està parlant de la infància, doncs subratlla com en Jesucrist s'acompleix l'Antic Testament. Val? I en trobaríem més. Tant que fins i tot doncs, Sant Pau ens parla, no? que diu, els jueus, quan llegeixen l'Evangeli, els hi passa com Moisès. O sigui, Moisès havia un moment que s'havia de cobrir la cara, no? Perquè li brillava la cara quan anava a parlar amb Déu. No? Però, clar, una cara tapada, no? Amb un vel, doncs, clar, hi veus menys. Si em posés aquí un vel, doncs us veuria menys. I diu que els jueus, quan llegeixen l'Evangeli, porten encara un vel. Però aquest vel cau quan et gires cap a Jesús, que és el Senyor. No? Per tant, diguéssim, quan llegim les Escriptures, que en aquest cas són només l'Antic Testament, des de Jesucrist, és quan ho podem comprendre d'una manera doncs, més exacta i més bona. Fins ara, fixeu-vos que he dit, aquesta lectura, o sigui, no és una cosa que la Iglésia s'inventa al segle X, o els pares de l'Església, això és patrocinat per Jesucrist, que és el que fa adonar-se d'aquesta clau interpretativa. I avui veurem per què ho podem fer això d'aquí i anirem pensant moltes coses sobre com Déu revela, perquè el tema de la revelació és un tema complex i és un tema que és molt, molt interessant. Mireu, primer de tot, la revelació profètica o la revelació de l'Antic Testament és una revelació que és paulatina, és una revelació que sempre es pot millorar, sempre es pot explicar millor. I un podria dir, home, si Déu reveles, si tu ets Déu i reveles, doncs home, hauries de fer-ho perfecte. Doncs no, perquè en la revelació sempre hi ha tres personatges. Primer, Déu que revela. Però clar, Déu a nosaltres, una persona divina amb una altra, el pare, el fill, sí que li pot explicar tot i ho enganxa de tot, no? Però Déu a nosaltres ens ho ha d'anar explicant, progressivament. Nosaltres no podem captar totes les coses de cop, sinó que necessitem d'un temps, no? I per tant, Déu, com que a qui es revela és als éssers humans, doncs llavors Déu necessita un temps per anar-se comunicant a nosaltres. I per tant, tot i que Déu es reveli molt bé, aquesta està la primera part. La segona part és la persona que rep la revelació. I aquest també ho pot entendre d'una manera o d'una altra, ho pot entendre parcialment, o ho pot entendre, com veurem, mediat per la seva cultura. I la cultura és necessària, tots necessitem comprendre les coses des d'una cultura, però la cultura també ens ajuda, però també a vegades ens dificulta comprendre la paraula de Déu. I per tant, si tenim Déu que revela, tenim la persona que rep aquesta revelació, i
Llavors aquesta persona que fa? Materialitza allò que ha experimentat amb un text. I no us passa a vosaltres a vegades que quan feu una experiència d'aquestes importants a la vida, doncs quan un vol explicar-ho, què et passa? Se't queda curt. O sigui, la vivència que tu has tingut, jo què sé, es casa el teu fill o la teva filla, un dia molt important per la família, moltes emocions, moltes coses, i tu pots ensenyar fotos, pots explicar anècdotes, coses, però la vivència és molt difícil d'explicar-la. Les paraules queden curtes. Doncs també, clar, quan una persona fa una vivència de Déu, una experiència de Déu, també quan ho vol explicar-ho, també queda curt. I fixeu-vos, aquestes tres coses sempre es pot anar més. Primer, Déu pot revelar més del que ha revelat, perquè ho ha de fer a trossos, per fragments. La persona que ho ha comprès sempre ho podia haver comprès o ho hagués pogut comprendre millor. I després, tercera cosa, quan ho escrius, sempre ho podies escriure millor. I això vol dir que aquesta revelació de l'Antic Testament sempre hi haurà una progressió, necessàriament, gràcies a Déu, perquè si no hi hagués progressió no podia haver-hi revelació humana, perquè si Déu parlés com es parlen les persones divines, doncs, no comprendríem res i per tant no ens hagués arribat res de la revelació. I per tant això no és un límit, és una realitat, som així nosaltres. És com si, ara imagineu-vos que ara volguéssim aprendre coreà, i ara vingués un professor, el millor professor de coreà de tot el món, una pedagogia increïble. Doncs escolteu, en una hora no s'aprèn coreà. Oi, això estaríem d'acord, O sigui, els idiomes demanen temps. Doncs les coses de Déu també demanen temps perquè Déu ens demana una conversió mental, que és bastant important, perquè per comprendre Déu cal un eixamplar la nostra capacitat, perquè és el Déu sempre més gran, perquè Déu és el Déu sempre més savi i això ens demana a nosaltres un creixement. I per tant, això d'aquí ens porta a diverses conseqüències, que primer és una revelació a l'Antic Testament que és paulatina i progressiva. I això, per exemple, hi ha alguns diccionaris molt interessants, hi ha un que es diu el Leon Dufour, que això, per exemple, els del Camino Neocatecumenal l'utilitzen molt. I agafa, jo el recomano molt aquest, es diu Vocabulari de Teologia Bíblica, Xavier Leon Dufour. I tu pots agafar-te una paraula, com per exemple aliança, i el Leon Dufour comença, la paraula aliança, al principi l'agafen de l'àmbit civil, perquè totes les paraules que utilitzem nosaltres són paraules que les utilitzem també en l'àmbit profà, diguéssim. I llavors, què vol dir l'àmbit profà? I com, si tu vas agafant els llibres de la Bíblia i estàs ordenant cronològicament, perquè s'han escrit, clar, des d'Abraham, que més o menys 1.500 abans de Crist, fins a Jesucrist són 1.500 anys de revelació, I si tu es vas posant així, et va posant com el concepte d'aliança es va enriquint, fins que arriben els últims profetes que ja apunten cap a Jesucrist. I com que és un vocabulari, és un diccionari cristià, també mostra com aquesta aliança ha apuntat, fins a l'Antic Testament, com ha anat pujant, a comprensió, ha apuntat cap a Jesucrist i com en Jesucrist aquest concepte ha arribat a la plenitud. Però és maco perquè tu pots agafar el concepte que vulguis, sacrifici, el que tu vulguis de l'Antic Testament i va mostrant com aquesta revelació va creixent i per tant això ens ajuda. Per què? Perquè també ens passa a nosaltres. O sigui, també a nosaltres, tot i que siguem de l'Església, del Nou Testament i tot això d'aquí, també hi ha un coneixement paulatí de Déu. Jo conec ara més a Déu que quan tenia 18 anys i espero que quan tingui 70 el conegui més. Per què? Perquè la relació amb Déu, el contacte amb les Escriptures, l'experiència de la vida, em va fent descobrir un Déu que espero que cada cop s'adequi més a com és el Senyor. I mai l'esgotaré, i mai podré dir que tinc un coneixement 100% de Déu, perquè el coneixement de Déu sempre es pot enriquir. És com una persona no te l'acabes. Encara que visquem molt amb algú, doncs una persona té aquest punt com de misteri, que la coneixem, però mai l'esgotem. Doncs en el cas de Déu, això encara molt més. I per tant, això és una cosa que és molt important. I també, el que deia abans, és que ens cal també una conversió del cap. I a l'Antic Testament els hi passava i també ens passa a nosaltres els que estem ara. Déu
sempre eixampla les categories nostres. Déu sempre ens demana un coneixement molt més profund. Però tot i afirmar que a l'Antic Testament hi ha un coneixement gradual de Déu, també en l'Antic Testament descobrim dues coses, que hi ha, si pensem en diamants, hi ha diamants que brillen moltíssim i també trobem diamants en brut. Anem a veure alguns diamants d'aquests, no? O sigui, que tenim diamants que brillen o ja tallats amb una sorprenent resplendor evangèlica. Perquè a vegades la gent pot tenir la concepció que a l'Antic Testament tot és una mica així raro. No? A l'Antic Testament hi ha coses xulíssimes. Anem a veure algunes, és que no acabaríem. Per exemple, els salms. Jo he après a pregar gràcies als salms. Els salms m'han ajudat a expressar moltes vegades com em sento. M'han ajudat a superar, jo què sé, a Déu, de només demanar-li el que necessito, sinó per llogar-lo. M'ha eixamplat l'horitzó de pregària. I els salms, home, són una escola increïble, no? Per exemple, ara a Setmana Santa llegirem els Isaïes, els càntics del servent. Si esteu atents, no? El diumenge de Rams i el divendres Sant ho llegirem i, home, això ens ajuda a copsar la passió d'una manera increïble. Per exemple, jo què sé, Ezequiel aquest 36 molt maco, us donaré un cor nou, posaré un esperit nou dins vostre. Ezequiel 37, que per als ossos secs, que Déu crida, no? I ve l'esperit i els transforma, i és com passa de mort a vida. Ezequiel 47, a mi és dels que més m'agraden de la Bíblia, que és aquesta font d'aigua viva que surt del temple, que baixa fins al mar mort, el saneja, i això és una imatge increïble del que Déu vol fer en nosaltres. Hi ha més, la crida a la justícia, per exemple, que Déu fa amb els profetes, no? Hem d'estar pels pobres, no podem enganyar els pobres, sinó que Déu defensa els pobres. El que jo vull és amor i no sacrificis. Un Déu que ens treu de l'esclavatge, d'Egipte, que ens treu també nosaltres. Per exemple, si llegim els llibres sapiencials, també. No acabaria, O sigui, l'Antic Testament quasi tots són diamants. O sigui, hi ha molt diamant. Hi ha diamant en brut? També, però hi ha molt diamant, i això és important també que siguem conscients i que ho mirem d'aquesta manera, no? I llavors, a l'Antic Testament també trobem coses que són una mica com més difícils. Llavors aquí m'agradaria citar aquest text que és del papa Benet. El papa Benet, quan era papa, va fer un sínode sobre la paraula de Déu. Llavors, els pares sinodals, els bisbes i els experts que hi havia, també van parlar i dir, tu ara mossèn fins ara no has pintat molt maco, però a l'Antic Testament també hi ha coses que ens costa de comprendre, que jo sigui revelació i que ho llegim i diem paraula de Déu. I diu, segur que és paraula de Déu això, Però llavors aquí parla el papa Benet de les pàgines de la Bíblia que resulten com fosques o difícils per la violència i les immoralitats que a vegades contenen. I diu, i aquí hi parla, no? Diu, en el pla de Déu s'hi manifesta progressivament i es realitza lentament en etapes successives malgrat la resistència dels homes. I la revelació de Déu s'acomoda al nivell cultural i moral d'èpoques llunyanes i, per tant, també narra fets i costums, com per exemple estratagemes fraudulentes, o sigui, quan allò que li tregui a Isaac, que li enganyen, Jacob i Esaú, que estan allà, que es disfressa, que es posa la pell perquè el seu pare el beneeixi amb ell, l'altre l'arriba de casar i que li tocava amb ell i l'altre ja s'ha rebut la benedicció, dius, doncs vaya tejemanejes que fa aquesta gent, o sigui, això, Déu-n'hi-do, I què passa? Clar, el que potser ens sorprèn a nosaltres és que es diu això sense denunciar-les explícitament aquesta immoralitat, perquè si digués, van fer això, però això no ho feu, perquè això després es veu que està malament, diu això, paraula de Déu, us lluem, Senyor. I per tant, com hem de tractar aquests temes que a nosaltres una mica també ens escandalitzen? Llavors, a veure, una cosa important és que quan Déu es revela en un poble, tots portem una motxilla cultural. Llavors Déu a vegades també permet i s'adequa
transitòriament, provisionalment, coses que potser no són segons el seu pla, però que, bueno, té paciència, perquè les coses no es canvien d'un dia per l'altre, que ens ho diguin a nosaltres. Déu amb nosaltres ha tingut molta paciència, i en té encara, però amb l'Antic Testament també la té, no? I per tant, a vegades, Déu permet algunes coses, no? Però que les vol anar canviant. Aquí us he posat alguns exemples, o sigui, per exemple, la poligàmia. Si tu llegis el llibre de Samuel i pares de David, doncs jo he estat comptant avui, David tenia 8 dones, i després diu que tenia algunes més que no surten, o sigui, amb el nom, però 8 sabem el nom i els fills que va tenir. Bueno, clar, 8 dones, i bueno, avui dia sabem que només pot tenir una dona i un home, no? O sigui, què passa aquí, no? O sigui, bueno, tot i que a Gènesis 1 ens parla, no?, de que Déu crea l'home i la dona i els dos, l'home deixarà la seva esposa i formaran una sola carn. I després també Jesús, quan li pregunten, al principi no era així. I llavors, clar, fixeu-vos, ja no dic el rei Salomó tenia una poligàmia molt exagerada, i li va anar molt malament al pobre això, perquè això ho diu la Bíblia, que va acabant l'home més savi de l'antigó i acaba cremant encens als déus de les seves dones. I llavors, però bueno, clar, hi ha la poligàmia, però la poligàmia, si anem mirant a l'Antic Testament, la cosa va canviant. I com canvia això? Perquè Déu parla que la relació que té amb el poble és una relació d'un Déu que és un espòs. Un espòs que, tot i que és un poble que no li fa molt de cas, però és un espòs fidel. O sigui, aquesta fidelitat de Déu davant d'Israel es converteix en el model del que ha de ser un matrimoni. Un matrimoni és una fidelitat entre dues persones, no entre diverses, entre dues, no? I per tant, doncs anem passant, no? Doncs Déu va educant el poble en un moment cultural que la poligàmia era una cosa ben vista i era fins i tot un signe de poder. Si tenim moltes dones vol dir que les pots alimentar, i per tant és un símbol d'estatus, com ara podria ser, tinc aquest cotxe o aquest rellotge o aquesta, saps? Que et dona un estatus, que la gent en veu, doncs allà la poligàmia era una cosa cultural d'aquesta manera, però és una cosa cultural que Déu tolera, però que educa per anar-la canviant. I al Nou Testament, ja la poligàmia ja no la tenim. O sigui, per tant, fixeu-vos que Jesucrist també, ell agafa aquesta imatge, ell és l'espòs, i també parla d'aquesta unió indissoluble. Anem a un altre exemple d'aquests que és una mica més bèstia, que és la conquesta de Jericó. La conquesta de Jericó, si m'agafo, aquest és més difícil, a veure si me'n surto. La conquesta de Jericó, ja sabeu que arriben al poble d'Israel, passa el riu Jordà, arriben a Jericó, que és de les ciutats més antigues que hi ha, si no la més antiga que existeix, i llavors què fan? Doncs comencen primer a donar voltes, aquesta imatge d'aquí, amb l'arca al voltant de la muralla, fins aquí molt bé, la muralla cau, fins aquí cap problema, però què passa? Déu els diu que entri a la ciutat i que matin a tothom, nens, nenes, avis, vaques, ovelles, o sigui, tot el que viu, tot mort, i que ho entreguin a holocaust. L'holocaust vol dir que com una ofrena per Déu. Clar, això nosaltres diem, home, i això que mai us ho he predicat, això a missa, gràcies a Déu, o sigui, clar, i això quan ho llegim acabem dient paraula de Déu, però veus que aquí hi ha diverses coses culturals que s'han d'anar purificant. Una primera és el dret de conquesta, és una cosa que, això, el dret de conquesta, si tu conquereixes per les armes alguna cosa, allò és teu. Això avui en dia també es fa servir, però inclús en aquell context pot ser inclús una visió teològica. Clar, tu has guanyat tot això d'aquí perquè els teus déus t'han ajudat a guanyar aquesta ciutat, aquest imperi, i per tant són els déus que també lluiten entre ells a dalt, i el teu déu és més fort, per tant tu quedes. Per tant, aquí hi ha una cosa cultural a purificar. El dret de conquesta, i Israel, que forma part de la mentalitat d'una època, també ho veu com una cosa com normal. Déu ha fet, ens ho ha posat a les nostres mans, per tant, és nostra. Segona cosa, que aquesta potser ens costa una mica més, seria una cosa religiosa. A Déu li oferim
doncs en sacrifici, doncs tots aquests que hem conquerit. Diu, és una mentalitat a purificar també, perquè això tampoc no ho diem, que hem de matar a la gent, però fixeu-vos que culturalment a la Bíblia criticarà molt que hi ha gent que mata els seus fills, inclús algun que consagra una ciutat amb la sang dels seus fills. I per això Abraham li demana el sacrifici d'Isaac i no ho facis, perquè Déu no vol aquests sacrificis. I també hi ha una altra cosa, una tercera cosa, que seria que Déu els diu que no es barregin amb aquests pobles. Per què? Perquè si es barregen amb aquests pobles acabaran agafant la seva fe i deixaran allà bé, com va passar a l'Antic Testament. Clar, veieu que aquí hi ha unes coses culturals que s'han d'evangelitzar, que s'han de... Però això, si mirem en el Nou Testament, quan es parla d'aquesta invasió de Jericó, ja veureu, si agafeu a la carta als Hebreus, doncs el que destaca són dues coses. Destaca una, la fe. La fe dels jueus que creien que amb l'arca i pregant caurien les muralles, perquè això d'aquí, si hi hagués una empresa de demolició d'edificis, que diguéssim, doncs els meus treballadors donarem voltes a l'edifici amb molta fe i l'edifici caurà. Això no funcionaria com a empresa, però aquests tenen fe. I també tenen fe, destaca Rahab, que és una dona, una prostituta, que acull aquells exploradors que entren a Jericó i que els defensa, i aquesta dona no mora ni els seus parents. I això ho diu tant a la carta als Hebreus com a la carta de Sant Jaume. Però fixeu-vos que al Nou Testament, quan fa una lectura d'aquest text, ja no diu, hi hem de matar els que no són cristians. Això ja no ho diu. I per tant, això ens ajuda a interpretar-ho. I fixeu-vos que l'actitud de l'Antic Testament en el postexili, en els profetes ja últims, què parlen? Doncs parlen que tots els pobles vindran a Jerusalem i formaran una única nació. Fixeu-vos, d'una actitud de no barrejar-se, d'una actitud de matar els que estan a la terra que no són jueus, a una actitud més aviat que els pobles vindran cap a Jerusalem. I també això en el Nou Testament encara ho veiem molt més fort. Jesucrist ens diu, estima els enemics, si et dona la bufetada a la dreta, què has de fer? Per a l'esquerra. Vens el mal com? A base de bé. El primer exemple d'això ens ho dona Jesucrist, que a la creu, Pare, perdona'ls que no saben el que es fan. Quan li diuen que van a Samaria i entren en aquell poble, que s'avancen i perquè saben que van a Jerusalem no els acullen, què diuen els fills del Zebedeu? Què? Fem que baixi foc del cel i els consumeixi? Jesús diu, va, que no s'entara, anem a un altre poble, o sigui que no us assabenteu. I per tant, fixeu-vos que l'Església després es barreja. O sigui, nosaltres, el cristianisme no imposa una cultura, sinó que s'incultura, entra en totes les nacions i parla totes les llengües, això des del primer dia, des de la Pentecosta, i després també l'Església té totes les cultures i què fa? La inculturació què és? Acollir una cultura, parlar l'Evangeli en aquella cultura i el que sí que demana aquella cultura és que aquelles parts de la cultura que no són conformes a l'Evangeli, doncs una conversió, aquesta conversió que fem a nosaltres personalment, també ho ha de fer una cultura i d'aquesta manera la cultura arriba a la seva plenitud, perquè el que fa el cristianisme no és matar les cultures, sinó fecundar-les, fer que vagin a molt més. I per tant, fixeu-vos com hi ha hagut una evolució en la comprensió de com hem de tractar els pobles, com hem de tractar els nostres veïns. I per tant, això seria una cosa a purificar a l'Antic Testament. Però no és dolent que surti això, perquè també nosaltres també hem de purificar moltes coses. I tenim coses que podem estar molt orgullosos de com pensem, però quan el Senyor ens ho va il·luminant amb l'Evangeli, també ens demana una conversió. I per tant, estem fent aquesta lectura, veieu, quan mirem aquest fet d'aquí, avui en dia, doncs nosaltres també destacaríem la fe d'ells, o sigui, si hem de fer un holocaust, seria, com Jesús diu, si el teu home et fa caure, talla-te-la. Ja sabeu, no ens la tallem, com vol dir, home, a vegades també unes coses que fem malament, potser hem de ser una mica més explícits, més
amb més força, detallem les coses negatives que tenim i no tolerar-les tant. Faríem aquest tipus, una lectura més al·legòrica des de Jesucrist, però no fem una lectura de vinga, anem a matar la gent. Això és el que escoltem a les misses. Per què? Perquè estem fent aquesta lectura cristològica, perquè quan llegim aquest text a l'Església, el rebotem, com aquella església que hem vist al principi, des de Jesucrist, i des de Jesucrist nosaltres fem una lectura cristològica. Molt bé, fixeu-vos, abans us parlava que hi havia com aquestes tres dimensions, Déu que revela, la persona que fa l'experiència de la revelació i el missatge, quan l'escrius. Però clar, quan arriba Jesucrist, aquestes tres dimensions s'unifiquen amb ell. Perquè en Jesucrist comprèn la revelació de Déu, home, sí, ell sí que la comprèn. Per què? Perquè és el que ha viscut eternament amb el Pare. O sigui, Jesucrist, les coses de Déu són totes transparents, perquè ell ens ve a donar testimoni d'allò que ha vist, d'allò que ha sentit. Això el quart evangeli ho parla molt, no? O sigui que Jesucrist a ningú li ha revelat el que ha de dir, sinó que és allò que ell ha vist. I per tant, ens dona aquest... Jesucrist, quan ho parla, ell a nivell humà és la persona humana que ho ha comprès millor i ningú pot comprendre-ho millor que ell. I el missatge no és tant les paraules, sinó que és ell mateix. O sigui, és l'aconteixement Jesucrist, és el missatge. El que diu i el que fa. Com es comporta. Tot això d'aquí és la revelació. I per tant, Jesucrist es converteix en... Per això diem que ell és la plenitud de la revelació. I també hi ha una altra cosa molt important, que Jesucrist és el revelador. Mireu, Jesús ens diu que ningú no coneix el fill fora del Pare i ningú coneix el Pare fora del fill i aquells a qui el fill el vol revelar. O sigui, Jesucrist és la revelació del Pare i tota revelació autèntica és a través de Jesucrist. O sigui, ell és el revelador. Per això ell diu, qui em veu a mi, veu al Pare, perquè jo sóc transparència del Pare. O sigui, jo sóc... perquè és el fill de Déu, perquè és Déu que s'ha fet home, per tant és la plenitud de la revelació. Per això nosaltres a l'Església no esperem una major revelació que la de Jesucrist. Jesucrist fins aquí, després el màxim. No. Nosaltres què estem fent? Diu l'Esperit Sant, quan vingui, què farà? Us recordarà el que Jesús ha fet i us ho farà comprendre. Per tant, la revelació està donada. Seria com l'univers està donat, però nosaltres cada cop l'anem comprenent més, però estem comprenent una cosa que ja està donada. Jesucrist passa el mateix. En ell hi ha la plenitud de la revelació. Una altra cosa és que nosaltres, com a Església i personalment, cada cop anem comprenent més el misteri de Jesucrist, cada cop el podem explicar millor, hi ha un creixement en la comprensió de la revelació de Jesucrist. I per tant, qui m'ha vist, ha vist el Pare, com pots dir que et mostri el Pare? Llavors, aquí els pares de l'Església diuen una cosa, clar, si Déu és Trinitat i Déu, la Trinitat està des de sempre, la Trinitat és el Déu creador, i si el Pare sempre revela a través del Fill, a l'Antic Testament no passaria el mateix? Llavors aquí, per exemple, tenim dos pares molt antics, no? Diu, Ireneu, diu, el vol revelar, diu, no es refereix solament al futur, com si el verb comencés a revelar en l'instant en què va néixer de Maria, sinó en general en tots els temps. I fixeu-vos, aquí Orígenes diu, quan diem paraules de Crist, no ens referim solament a aquelles que ensenyà ell quan es feu home i s'encarnà. En efecte, ja abans Crist, com a paraula de Déu, era en Moisès i en els profetes. Com si no hauríem pogut profetitzar sobre el Messies sense la paraula de Déu? Clar, aquí diu una cosa molt interessant. Fixeu-vos que el dibuix que us he posat es veu Moisès, que està aquí davant de l'esbarzer, però si us fixeu, a l'esbarzer, el que està amagat darrere de l'esbarzer és Jesucrist, és el fill. Per tant, aquí hi ha una cosa que es diu, nosaltres, aquí com a física, doncs quan nosaltres descobrim la llei de la gravetat, la descobreix Newton, doncs la descobreix sobretot mirant
l'òrbita dels planetes, al voltant del Sol. Allà és el punt fàcil per poder, fàcil entre cometes, per poder formular la llei de la gravitació de les masses. Però un cop ho has descobert allà, això, sempre que hi ha massa, ho pots aplicar. Nosaltres pesem perquè la Terra ens està traient cap amb ella, no? Doncs aquí una mica també hi ha una cosa que és semblant, que seria, com es diu l'analogia de la fe, que seria les coses que descobrim en uns àmbits de la revelació, si són veritat, les podem aplicar a altres àmbits. I en aquest cas, clar, nosaltres si descobrim que el Pare sempre revela a través del Fill, això ho podem aplicar sempre. I per tant, en l'Antic Testament, doncs també, veieu aquí tenim, he posat aquí una imatge, no?, que és del retaule de la Mare de Déu dels Sants, hi ha un moment que surten de l'Antic Testament, que si us fixeu l'aurèola és hexagonal, no és rodona com passa en altres àmbits. I per tant, clar, fixeu-vos que la Trinitat, el Fill, el Pare sempre revela a través del Fill i l'Esperit Sant. Doncs la Trinitat és la que es revela a Abraham, la qui parla amb Moisès, la qui escolta el profeta Isaïes. Tot i que ells no es donin compte, si han estat davant de Déu i Déu és Trinitat, doncs el Déu autèntic és el Déu que s'ha revelat a través d'ells. I per tant, diguéssim, en l'Antic Testament és la Trinitat que va preparant. I per això podem comprendre per què l'Antic Testament té una unitat amb el Nou Testament. Perquè fixeu-vos, si la Trinitat crea, la Trinitat es va revelant des del principi i va aportant, va ajudant a que puguem arribar a comprendre, o sigui, va preparant el poble de Déu perquè puguem comprendre l'encarnació. I per tant, aquesta unitat entre l'Antic Testament i el Nou Testament és perquè és el mateix Déu que es va revelant al llarg de tota la història i per això la lectura cristològica és la més adequada i la més natural de l'Antic Testament. Per què? Perquè el verb és el que es va revelant, el qui va acompanyant el poble d'Israel i el qui va preparant perquè el puguem nosaltres acollir quan s'encarni. Perquè sense l'Antic Testament, sense aquesta preparació de l'Antic Testament, no podríem comprendre la revelació de Jesucrist. I per això tot l'Antic Testament va cap a Jesucrist. Algunes conclusions sobre la importància de llegir l'Antic Testament. Hi ha diverses coses. Primera, l'Antic Testament en ell mateix conserva també un valor propi de revelació. Per tant, nosaltres, per això el llegim i per això és tan important, i perquè també Jesucrist, a vegades també, quan li pregunta quin és el manament més important, com respon? Citant l'Escriptura. Us penseu que he vingut a abolir l'Escriptura? No, l'he vingut a completar, i qui guardi l'Escriptura serà considerat un gran en el regne del cel. Per tant, hi ha una continuïtat, perquè és el mateix verb el que es va revelant. Què més? Fixeu-vos. Una altra cosa, el Nou Testament demana ser llegit a la llum de l'Antic Testament. Sense el coneixement de l'Antic Testament no podem conèixer Jesucrist. Fixeu-vos, quan nosaltres diem aliança, clar, si tu no saps què vol dir aliança a l'Antic Testament, quan Jesucrist diu això és la nova aliança, no ens entenem. Quan parlem sacrifici, si no entenem què vol dir els sacrificis i com ha anat així evolucionant, quan nosaltres diem que Jesucrist, l'Eucaristia és un sacrifici, no ho podem comprendre. Quan diem que som temple de l'Esperit Sant, si no entenem què vol dir el temple de Jerusalem, no podem comprendre què vol dir que nosaltres som temple de l'Esperit Sant. Que Jesús és el Messies, tampoc ho podem comprendre, que és l'anyell de Déu. I tantes coses del Nou Testament que estan imbuïdes de l'Antic Testament. Per tant, sense aquesta comprensió de l'Antic Testament no podem comprendre Jesucrist. I per això Jesucrist triga a encarnar-se. Per això necessita de la preparació de l'Antic Testament, perquè si no hagués hagut aquesta preparació, si s'hagués encarnat, no haguessin comprès a Jesucrist. Després també hi ha una altra cosa que és important, ja vaig acabant, perquè aquesta d'aquí m'agrada més, perquè en l'Antic Testament, jo tenia una professora quan vaig fer Introducció a l'Antic Testament, que és el Claustre Soler, que va ser el que m'agrada més del primer curs de teologia, doncs ell deia, l'Antic Testament és molt important perquè els protagonistes de l'Antic Testament no estan maquillats.
Què vol dir no estan maquillats? Pues Job, quan s'emprenya, s'emprenya. O sigui, però és que s'emprenya en Déu. Diu, però és que nosaltres també ens emprenyem en Déu. I llegint a Job, jo em puc sentir identificat amb això. O sigui, faltes morals que es fan a l'Antic Testament també les fem nosaltres. Ens escandalitzem de coses de guerres, però bueno, més guerres que hem fet nosaltres en el segle XX i XXI, doncs, i per tant, allà apareixen tots els estadis de la persona humana. I Déu diu una paraula a tots aquests comportaments i coses, no? I per tant, doncs això ens ajuden a comprendre'ns a nosaltres mateixos, perquè moltes vegades alguns d'aquests personatges poden ser un mirall de com estic jo ara. I per això, saber-ho, doncs també és molt important, no? I també, bueno, així acabant amb el tema del compliment, doncs veureu que el tema del compliment a la Bíblia doncs també és un tema que és una mica com complexa, perquè fixeu-vos que hem de parlar tant d'una continuïtat, perquè en Jesucrist hi ha una continuïtat, però també moltes vegades hi ha un trencament i un superament. O sigui, per exemple, nosaltres no ens circuncidem, no? I circuncidar-se al principi va haver-hi bastanta problemàtica i Sant Pau va tenir bastant problema, no?, amb el tema de la circuncisió. Ja no cal la circuncisió. Nosaltres, o sigui, a l'Antic Testament, tota la relació amb Déu és a través de matar animals. Cremar animals, els sacrificis, és matar animals. I això és tot, i no tot això hi ha un trencament. Ara els adoradors del Pare volen esperit i en veritat. Per tant, diguéssim, hi ha una continuïtat, però a vegades també hi ha una ruptura i una superació. I nosaltres, bueno, i moltes coses, per exemple, nosaltres, coses que es feien així rituals, que feien els fariseus, gràcies a Déu no ho fem. O sigui, no ens estem quedant impurs perquè toquem ara, o les dones, quan tenen la menstruació, no queden impures. Ni si toques una persona que té la menstruació tampoc quedes tu impur. O sigui que hi ha moltes coses, bueno, una cosa molt important també, que podem menjar pernil. Bueno, poca broma, perquè, clar, fixeu-vos que abans hi havia animals purs i impurs. I el senyor que li diu, no, mira, precisament aquí, aquesta imatge que teniu aquí, que és de Sant Pere, veieu Sant Pere, a dalt de tot li surt que cau com aquest llençol que hi ha tot de quadrúpedes, diu que hi ha d'animals, i li diu, mata i menja, i diu, no, jo això no ho he menjat mai. I què li diu al senyor amb aquesta imatge? No facis impur allò que jo he fet pur. I per tant, per això podem menjar tots els animals. Si no, pernil, no podríem menjar pernil, ni morcilla, ni coses d'aquestes, que tant ens té molt de colesterol, però que ens agrada molt. I així. Per tant, no sé, ha estat una mica, potser un punt més teòric el que m'ha explicat avui, però a mi m'agradaria de dir-vos l'Antic Testament és molt important. A mi quan alguna persona em diu, no, mossèn, jo els evangelis sí, però és que l'Antic Testament, a mi això, perquè jo, he rebut tant de l'Antic Testament, però tant, i fixeu-vos que aquí a la parròquia estem fent coses perquè ens agradi més la paraula de Déu, no? Ara hem fet el curs aquest de la Bíblia, que jo crec que per moltes persones ha sigut primer perdre-li la por, perquè aquí el Pedro deia, a ver, coger la Bíblia, no? O sigui, abrir, no sé què, i he obert la Bíblia per pàgines que mai l'havíeu obert, no? Jo he llegit i us he explicat coses, no? I quan un va tenint com aquest coneixement com més global, perquè a l'Antic Testament el que hem fet amb aquest curs ha estat un mapa de la Bíblia, hem passat per tots els períodes, ara quan llegim un profeta el podem situar, sabem què passava, això ens ajuda a comprendre-ho més. I avui us he volgut donar també com unes claus d'interpretació, fem una lectura cristològica de la Bíblia, no? I acabo amb una última cosa. Fixeu-vos, a l'època de Jesús hi havia diverses interpretacions de la Bíblia. Hi havia els fariseus, hi havia els saduceus, que estaven molt vinculats, era el summe sacerdot en el temple, hi havia els essenis. Els essenis eren uns que si aneu al Mar Mort, doncs hi havia com una comunitat que estaven com desvinculats del temple, i hi havia també els zelotes, que seria una lectura com més política, més d'independència, i els cristians. I cadascú feia una interpretació una mica a la seva manera. Però què passa? Que quan es destrueix el temple de Jerusalem, any 70, doncs al final només han quedat dos tipus d'interpretacions, que són dos
hermenèutiques, o sigui, dues maneres d'interpretar diferentment l'Antic Testament. Una és la dels fariseus, que és una nova lectura de l'Antic Testament, perquè l'Antic Testament no s'entén sense els sacrificis, no s'entén sense el temple. El temple era el nucli, tot gira al voltant del nucli. I ara és una interpretació de l'Antic Testament sense el temple. És una nova interpretació que és el judaïsme que ha arribat fins als nostres dies, que és un judaïsme sense temple. Per tant, és una reinterpretació de l'Antic Testament. I l'altra que ha perdurat seria la nostra, la interpretació cristiana, que és aquesta lectura i aquesta hermenèutica cristològica, que us he explicat, que diguéssim, des de la nostra perspectiva, seria la que és més connatural amb el text. Si és veritat que la Trinitat s'ha anat revelant en tot l'Antic Testament i ha anat preparant un poble per l'encarnació d'un de la Trinitat, que és el Fill. I per tant jo diria, no tingueu por de llegir la paraula de Déu. A vegades un no ho pilla tot, no passa res, es pilla el que es pilla, però quan vas fent diverses lectures, cada cop vas comprenent més i cada cop vas connectant més les lectures i les coses. I a mi m'agradaria que fóssim una parròquia que destaqués per la lectura de la Bíblia dels seus parroquians, dels mossens, que l'hem de llegir també, i dels parroquians, que som uns enamorats de la paraula de Déu i que això ens marca la nostra vida, perquè Déu ens ha donat la paraula de Déu com una font d'aigua viva que ens ha d'alimentar i que ens ha d'omplir. I més o menys era això que us volia explicar. Molt bé.